sentíem una certa sensació de vertigen davant del projecte que estem tirant endavant, però escoltant els lectors que se'ns han acostat aquests dies, veiem l'extraordinària expectativa que ha despertat La Vanguardia en català. Tots plegats ens en sentim, i jo personalment m'he sentit molt més acompanyat. Els anuncis, des de sempre, han tingut un paper molt predominant, fins al punt que arribaven a anar en portada. La calvície ha muerto, 1888, un anunci que avui hauríem de traduir per la alopècia, probablement, amb una pomada prodigiosa, aquí tindríem un problema de traducció, per al crecepelo, que és un dels clàssics productes que més sempre s'ha publicitat. Quan va començar el diari, quan es tenia que il·lustrar doncs, alguna informació, hi havia els dibuixants i afortunadament alguns dels millors artistes de l'època van ser els que van fer aquests dibuixos. El fet aquest tan normal que és que surti La Vanguardia en català, per molta gent encara és una cosa estranya. Llavors, és clar, això és, pot ser motiu perquè nosaltres fem broma amb això. O sigui, digui ja, i l'home diria, no? I llavors el metge, també en pla mig, diria, espera't, un moment. L'últim seria el primer dibuix amb les dades així. Magí, servei d'urgència, necessito ajut. I ràpidament vaig posar un equip a veure com havia jo de fer a la traducció al castellà de l'article el llogaret que dius, i en van trobar una. Està en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola i ells diuen és per alquilar balconis, que ens va semblar fantàstica i entenedora. I com a persona que creu que el millor que li passa a la humanitat és que la gent parli des dels diferents accents, idiomes, i es trobi en les llengües diverses, però en un diccionari comú, que és el dels valors en els que creiem, els valors de la llibertat, els valors de l'entesa, de la comprensió, del diàleg, la paraula escrita, el paper, poder-ho fer en el nostre idioma, que els hi he de dir. Avui és un gran dia. És com si guanyéssim 10 Champions seguides, o 15. Gràcies, estem feliços. Avui només els demanem que ens acompanyin en aquesta gran aventura, que és un projecte empresarial, però també de país. Moltes gràcies.